nenes de Bright Beginnings. Avui us explicaré una història que ens va passar a mi i a la Jana. Preparats? Sí? Doncs anem a buscar la Jana. M'ajudeu a cridar-la? Jana! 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 Deixa'm estar que encara dormo. Jana, Jana, corre, corre, t'has de llevar. Ai, me l'he fet, deixa'm dormir. Home, nens, no voleu dir que a 11:15 ja s'hauria d'haver llevat la Jana? Vinga, Jana, vinga, aixeca't, aixeca't. Ai, me l'he fet. Què vols, me l'he fet? Oh, d'aquí poc serà Sant Jordi i crec que passarà una cosa molt important. I què creus que passarà per Sant Jordi? Oh, l'avi Jaume segur que ens porta alguna cosa. Ai, que bé, que bé! Què ens portarà? No ho sé. Per què no anem a casa seva i li preguntem? Ai, vale, doncs som-hi. I en Melifet i la Jana van anar patim, patam, patum, homes i dones del cotret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Melifet. Ding dong, ding dong, ja va. Oh, bon dia, Melifet, bon dia, Jana. Oh, bon dia, avi Jaume, que tens alguna cosa per nosaltres? Per vosaltres? Sí, en Melifet m'ha dit que d'aquí poc serà Sant Jordi. No, Sant Jordi és dijous. Oh, i ara què hi ha? Avi Jaume, però és que a mi m'agrada molt Sant Jordi. Doncs, si voleu, el podreu celebrar amb els nens i nenes de Bright Beginnings. Oh, voldreu que celebrem Sant Jordi junts? Sí? Oh, molt bé, així m'agrada, nens i nenes. El dijous celebrarem Sant Jordi.